El Consell Balear de Transports Terrestres ha acordat que a partir del 17 de setembre tot el transport públic de Mallorca serà gratuït per als menors de fins a 16 anys, una mesura per fidelitzar els joves i augmentar el nombre d'usuaris. Significa, sens dubte, una magnífica notícia per joves, més de 12.000 joves que actualment estan actualitzant aquest servei i que creiem que amb aquesta mesura també podem incentivar que molt més joves també s'assumin a poder utilitzar el transport públic a l'illa de Mallorca. La segona mesura aprovada és que els usuaris de la tecnologia moral de l'industria i micro podran fer transports de francs a les línies de Pujol i de la Mare de Palma a partir de Mallorca. Ja a partir de demà es realitzarà una prova pilot a les línies de Son Espases i Son Llança. Els usuaris de la targeta TI podran utilitzar els busos de CMT de forma gratuïta, perquè aquest salt serà gratuït i fer aquests desplaçaments que inicialment començarem amb, com ha explicat la presidenta, en la connexió en els hospitals de referència. La tercera mesura és que per primera vegada una línia de l'MT de Palma sortirà del tema